Els convidem ara a conèixer alguns dels topònims més divertits del món. Saben, per exemple, que hi ha un poble a Turquia que es diu Konya? No és gaire lluny d'un altre que es diu Batman. O que a Itàlia hi ha una localitat anomenada Monopoli, a prop de Bari? Aquest mapa interactiu ens dona una llista de més d'un centenar de noms curiosos. Si cliquem a sobre de qualsevol nom, per exemple Shit, ens porta directament al lloc, en aquest cas, al nord de l'Iran. Catalunya també hi apareix, amb dos exemples, Porrera i Espolla. Alguns són famosos, com el llac Titicaca o Villaviciosa, i n'hi ha de ben simpàtics, com Guassa, a Osca, o Los Conguitos, a Colòmbia. En trobem de compostos, com ara les tetes de Maria Guevara, en una illa venezolana, i de ben curts, com A, que de fet es pronuncia O, a Noruega. Alguns noms fan passar les ganes d'anar-hi, com Baños de Agua Hedionda a Jaén o Playa Sucia a Puerto Rico. Els més futbolers haurien de visitar Gol, a Noruega, i els més marxosos, Disco, als Estats Units. Triïn, remenin i busquin els seus favorits. Trobaran els enllaços al web de l'Espai Internet i a través del nostre Facebook i el nostre Twitter.